Bon dia i benvinguts al programa de televisió de l'Escola Mare de Déu de Núria. Els alumnes de sisè de primària entrevistarem els companys de primer de primària i de primer d'ESO per veure com s'han integrat en la nova etapa educativa. Connectem amb la nostra corresponsal que s'ha desplaçat a primer de primària. Bon dia! Efectivament, ens trobem a la classe de primer de primària amb els nens i nenes que l'any passat van deixar el parvulari i aquest any comencen una nova etapa educativa, la primària. Parlarem amb algun d'ells per veure què ens explica. Bon dia! Tu l'any passat anaves al parvulari i ara ja ets a primària. Què et sembla l'escola gran? Doncs un edifici molt gran, amb moltes escales i hi ha professors que ens ensenyen moltes coses. I què és el que més t'agrada de l'escola gran? Doncs que puguem jugar amb els nens de segon de primària que abans no podíem. Moltes gràcies i que seguiu gaudint i aprenent a l'escola. Elsa Reverter, Escola Mare de Déu de Núria, Barcelona. Moltes gràcies, Elsa, per aquesta connexió. Realment són uns nens i nenes molt espavilats. Ara ens connectarem amb el nostre corresponsal de primer d'ESO. Bon dia, Sam. Bon dia! Ens trobem a les portes de la classe de primer d'ESO. Aquests alumnes l'any passat van acabar la primària i aquest curs han començat l'ESO. Entrem a la classe per veure si podem parlar amb algun d'ells. Bon dia, estem fent un reportatge per MDN Televisió. Que podem fer-vos alguna pregunta? Endavant! Com veieu a l'alumnat de primer d'ESO? Fa molta il·lusió veure com els nois i les noies de primer d'ESO van creixent. És una etapa molt important en les seves vides i cal fer un ensenyament individualitzat, cal tenir molta cura de cada un dels nens i les nenes i en això estem. També farem alguna pregunta a algun dels estudiants. Què et sembla aquesta nova etapa educativa? Bueno, és un curs més complicat, on hi ha més matèries i professors, però bueno, els professors ens ajuden amb les seves eines i recursos tecnològics que fan que l'adaptació sigui més fàcil. Moltes gràcies. Desitgem que tingueu un bon curs. Com podeu veure, són uns alumnes espavilats i amb moltes ganes d'aprendre. Sam Cro, Escola Mare de Déu de Núria, Barcelona. Moltes gràcies, Sam, per la connexió. Hem pogut comprovar que els alumnes de l'Escola Mare de Déu de Núria s'han adaptat molt bé al seu nou curs. Són feliços i amb moltes ganes d'aprendre. Desitgem que segueixin així d'il·lusionats. I fins aquí la nostra connexió des del plató MDN TV. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció.